A Menorca s'ha fet la presentació del llibre Enric Coll, el capellà de Fornells, escrit per Maria Vilanova i Vila Abadal. En un vídeo de presentació, el mateix Enric explica. És una història molt polida i també trista, perquè nosaltres vivíem aquí baix, vivíem baix del poble i vivíem dins una cotxeria que era de l'avi matern, que sempre havia estat pagès. Esclar, mentre va ser pagès nosaltres vivíem a la casa paterna, però quan ell va deixar de ser pagès necessita la casa i ens va deixar estar a la cotxeria. I aquesta cotxeria tenia un estable, tenia la menjadora pel matxo i tot això. La van enratjolar, la menjadora la van posar plana i van posar un lloc per fer, un tros per fer foc de llenya i un fogó en carbó. I no teníem ni vàter, ni quarto de bany, no teníem res. Bé, l'objectiu del llibre jo crec que bàsicament és fer conèixer la personalitat, la persona d'en Enric, però també tota una època en la qual va viure, una part de la història de Menorca, una part de la història de l'Església i una part de la història de, no només ell, perquè ell era sacerdot en aquell moment, però tenia un grup de sacerdots i laics que també renovaven i intentaven seguir el Concili Vaticà II. I aleshores a mi em va semblar que aquesta era primer perquè el vaig conèixer, i en conèixer-lo i explicar-me tantes coses, vaig pensar, doncs, és l'oportunitat de fer-lo conèixer amb ell i a tota una part de la història. El llibre té dues parts, perquè la primera, diríem, és la biografia, cronològica, des que va néixer fins que va morir a Maó, però s'estava al geriàtric d'Es Mercadal. I llavors la segona part, com que vaig tenir la sort de trobar tants escrits seus de tota casta, aleshores vaig pensar que també s'havia de fer conèixer el que ell pensava, el que ell va escriure, el que ell predicava, i llavors he dedicat la segona part, són escrits d'ell, bàsicament, sí. Descobrir és que era poeta. Això jo no ho sabia i realment escrivia moltíssim, li agradava, ho feia des de la natura sobretot, etc. I després, doncs, una personalitat que és molt polièdrica, o sigui que és molt difícil de definir. Bàsicament era un home bo, que se'n diria, no?, que volia fer el bé, que volia ajudar la gent, que volia seguir Jesús, molt arrauxat quan ell creia que les coses que havia de fer s'havien de fer pel bé de la comunitat. Això, clar, naturalment el va fer topar molt, va obrir camins, no em pensava que fos tan... més que innovador, doncs, tan atrevit, diguéssim, era caparrut, amb la qual cosa, doncs, esclar, ell tirava pel dret i m'ha semblat una personalitat molt, molt rica, sí. En la presentació, l'autora va destacar que és un llibre fet en comunitat. Ho va dir així: crec que és el llibre que a ell li hauria agradat, fet amb la gent que el va estimar i amb la veu d'ell mateix. No és un llibre acadèmic, sinó que reflecteix la seva vida, la història de Menorca i de nosaltres mateixos.
El prevere Enric Coll representa un element de renovació de l'Església, una renovació naturalment que no fa ell individualment ni en solitari, sinó formant part d'una generació que un cop s'ha celebrat el Concili Vaticà II troba que l'Església ha de renovar des d'algunes conductes litúrgiques i fins i tot comportaments socials de l'Església, entre d'altres profundes reformes que representa el Concili Vaticà II. I ell s'uneix amb cor obert i amb molta convicció a tota aquesta renovació de l'Església. I ho fa formant part d'una generació que li va fer costat en aquest sentit i pensant sobretot en quina idea principal, en renovar el missatge de l'Evangeli i aconseguir que l'Església de debò sigui una església pobra, entre pobres i ella mateixa pobra.